Comencem avui la tercera temporada del programa d'entrevistes al Quarto de Reixa. I ho farem parlant de nosaltres, de Canal Terrassa. I és que aquest any la televisió municipal compleix 30 anys de la seva creació. Arran d'aquest aniversari, aquesta casa estrena demà dimarts el programa 30 anys a prop teu, dirigit per Oriol Carreras. Per conèixer doncs una mica com serà aquest programa, avui parlarem amb el seu director, Oriol Carreras. Oriol Carreras, què tal? Benvingut a Canal Terrassa. Gràcies, gràcies. Em sento com a casa. Escolta'm. No, molt content d'estar aquí, eh? La veritat. Oriol, es farà una mica difícil fer aquesta entrevista perquè gairebé me la podries fer tu a mi. Escolta, Oriol, parlem d'aquest programa 30 anys, 30 anys a prop teu, que és un recull d'aquests 30 anys d'aquesta casa de Canal Terrassa. Portes molt temps, no?, preparant... Perquè suposo que t'has regirat cintes i cintes i cintes. Com ha anat el procés d'elaboració d'aquest programa? Clar, primer es va iniciar a partir d'això que deies del 30 aniversari de la casa, que se'n va encarregar doncs, aquest projecte, i un cop es va encarregar aquest projecte vam començar a pensar de quina manera podíem fer aquest programa. Aleshores, evidentment, el primer que vam fer va ser mirar com estava l'arxiu, no?, que és el que podíem trobar. Evidentment, a l'arxiu de la tele hi tenim de tot, però hi ha altres cintes que s'estan digitalitzant i s'està treballant per ampliar l'arxiu, doncs que estan encara doncs, en el format original, és a dir, en format VHS o beta, en diferents formats, i aleshores ens hem hagut d'enfrontar amb aquest doble repte, que és fer un programa de 30 anys d'aniversari d'arxiu, i el segon, que és enfrontar-se a aquest arxiu de manera de rescatar d'alguna manera i fer investigació arqueològica audiovisual de tots aquests productes. I llavors sí que bé, ha sigut molt laboriós i molt llarg el procés de fer aquest programa. Ha sigut un any. Nosaltres diem un any, però de fet han sigut 52 setmanes. Des d'aquí ja avisem que ara anirem passant imatges d'aquest programa. En primícia, eh? Primícia, sí, primícia. Clar, encara no s'han passat. Sí, sí. Anirem passant imatges d'aquest programa, això que deies, dels diferents formats, ja anireu veient que la qualitat, direu, no es veu bé. Estem parlant d'unes imatges de formats que potser quan es van creant no estaven preparats per conservar-se molts anys, i evidentment l'estat, la pols i tot això també deteriora una mica la qualitat. No? Tu ho saps molt bé, i a més aquí ho intentem fer, quan dic aquí a Canal Terrassa, ser molt curosos amb el tema de la imatge. No? I el que sí que hem volgut conservar és la qualitat de la imatge original. Estem veient ara mateix el logo de TVT, de l'origen. No? Aquí veiem les imatges una mica cremades. Veus que... Sí, aquesta... sí, sí, però són tal qual. Eh? I ara sentirem la Teresa Romero, que es farà una mica la presentació. Mira, aquestes imatges, justament amb aquestes imatges, s'iniciaven les emissions de TVT. TVT, Televisió de Terrassa. I aquí tenim la Teresa Romero, com va començar. Escoltem-la. Aquesta és d'emissions pilot de caràcter experimental i temporal. TVT és una emissora local de televisió impulsada per la Societat Terrassa Televisió del Vallès, Societat Anònima. Bé, una mica les primeres imatges del primer dia, els primers programes, això que dèiem, la qualitat costa una mica de... Sí, i el so també. I sorprèn molt també el tema de les caretes. Per exemple, ara hem vist una pantalla, que en diem nosaltres, que posava agenda. No? Ara, clar, ara es busca una animació, hi ha moviment i tal. Però abans era això, era aquesta pantalla que a més estava gravada amb una càmera, és a dir, davant d'un quadre. O sigui, molt complex tot plegat, eh? Dèiem això, molt artesanal, vaja. Tota aquesta feina d'elaboració, que és que aquest programa són 30 programes, de quina durada més o menys? Com... Mira, estan entre els 10-15 minuts. Això sí que ens van donar un marge, diguéssim, bastant ample, perquè clar, hi ha programes que ens han durat més, hi ha programes que ens han durat menys, però està entre els 10-15... En definitiva, que estem parlant d'un gruix d'un total de 7-8 hores de programa, si els assuméssim tots. Sí. Clar, però això és un resum, una sèrie de 30. És un resum de 30 anys, que això són centenars i milers d'hores d'emissió. El fet de poder escollir les imatges, quin tros posaves, quin no, això... Hi ha hagut moments d'aquells de... D'estrès, sí, sí. De dir, no pot ser, és impossible. Evidentment. Per sort, els primers anys no hi havia moltes hores d'emissió. Aleshores,
no arribes a aquest nivell, però ara ja sí, cap al final, diguéssim, quan vam arribar a l'Equador, diguéssim, ja i a la recta final de la sèrie de programes, sí que t'arriba aquest moment d'estrès, no? Perquè ja portes una gran quantitat de visionat, i ho dic perquè ara tenim més gruix de programació, aleshores has de visionar molt més, has d'escollir molt més, i també hem sigut bastant curosos a buscar moments curiosos o insòlids que poguessin cridar l'atenció, perquè no oblidem que el 30 aniversari el celebrem aquí a la tele, i el celebrem tots els que hi hem estat i tots els que hi hem passat, però també hem de fer partícip a l'espectador, que en aquest cas és el protagonista absolut de que aquesta tele hagi continuat. Per tant, hem intentat fer un programa també d'entreteniment, que pugui arribar a tothom. Clar, és que jo he pogut mirar una mica en exclusiva gairebé el primer programa. Exclusiva total. És però ha signat un pacte de silenci. Sí, exacte, jo callo. És un doble programa, de fet. Comentaves abans això dels formats, etc. Però com a programa és un doble programa, perquè tenim la part aquesta que dèiem, arquivem imatges de TVT, de Canal Terrassa, sí, del plató... de la tele, per entendre'ns, de la televisió, sí. Però hi ha una segona part d'arxiu municipal, d'arxiu de la ciutat, amb, amb imatges, després ho anirem veient també, carrers, com eren els carrers de fa temps, com era la festa major de fa 30 anys, com eren els cotxes, tant, fins i tot. És a dir, que és un arxiu, un document històric, també. Sí, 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 sens dubte. A més, recuperem una cosa que fins ara possiblement no s'ha vist o feia molts anys que no es veia, que és la nostra ciutat en moviment, perquè estem acostumats a veure la nostra ciutat en el passat en fotografia, no? En fotografia fixa. I en canvi, en moviment, sembla que crida com més l'atenció i és com més insòlid, no? I sí, veurem doncs, espais com, per exemple, el passeig, o, no sé, altres espais que sortien, com la plaça Vella, no? Com era abans, o com ha sigut aquesta transformació també del Parc Vallparadís, com era abans i com és ara. Això també es veurà. I també es veurà les opinions, les opinions que tenien la gent, els terrassencs i terrassenques, aleshores, les anys enrere. Que es feien, no? Enquestes que es feien, però la mentalitat que tenien aleshores. Vull dir que això també en fem partícips en aquest programa. Hem vist imatges de Pedagogia i l'Espectacle, de Vicenç Villatoro, de l'Antoni Verdaguer, de com era, parlaves de com eren els carrers, en aquest cas hem vist la placeta de Saragossa. Clar, en aquest programa sempre hi haurà algú que dirà, ostres, això, saps? Sempre cridarà l'atenció alguna cosa, no? També tenim publicitat en el programa. O sigui, hem intentat fer un revival, diguéssim, de tot, eh? Aquí hem vist l'Antoni Verdaguer, el director de cinema, que va ser justament el primer director de Canal Terrassa, d'aleshores TVT. Amb ell el veurem demà, no? En aquest primer programa reviureu una mica, anirem 30 anys enrere, o 29, perquè la primera emissió va ser el 87, però tirem 30 anys enrere. Què t'explica l'Antoni Verdaguer en aquesta entrevista? No ho explicaré tot, però he de dir que ens va costar molt retallar l'entrevista, perquè ens va donar moltíssima informació, també ens ha ajudat a portar molt material, però, clar, l'Antoni Verdaguer va estar un any només a la tele. Va estar als inicis, que van ser els més difícils, i fins a l'any de celebració. I l'any de celebració, no sé si explicar-ho això, quan es va celebrar el primer aniversari, es va decidir fer una festa a la discoteca Number One, on es va reunir tothom de Terrassa estava allà, i aleshores sembla ser que va haver-hi un problema amb el directe, o sigui, la intenció era fer un programa en directe allà, a la discoteca Number One. Hi havia tota una sèrie de convidats, actuacions, etc. Va fallar el directe, no va haver-hi emissió, però no se'n van adonar fins que portaven unes hores o uns minuts d'emissió. Clar, el programa anava fent un programa que no veia ningú, fins que el Verdaguer va dir, prou, s'ha acabat, això no funciona, no es veu el directe. I va passar una cosa que ja explicarem demà en el programa, o ho explicarà el Verdaguer, i ja es podrà veure demà en el programa. El que sí que veiem amb les imatges, que també la manera de treballar dels companys o no companys, la gent que ha treballat durant tots aquests anys en la casa, també ha canviat molt. Les formes de fer, les formes de gravar, les formes de parlar, tot ha canviat, ha evolucionat molt. Sí, sí. La manera de fer tele, no? Es veurà una altra manera de fer tele. També ens ha costat moltíssim haver de resumir com eren les edicions abans, no? Abans s'aprofitava pràcticament tot, no? Amb els muntatges de reportatges, amb les notícies, que nosaltres ho hem hagut de centrar i tornar-ho a editar de nou.
I a les maneres de fer, evidentment, les maneres de fer dels presentadors, el vestuari... Fins i tot les notícies, la durada. Ara una notícia dura més d'un minut i es fa pesada i et diuen, això és llarg. Abans potser durava 5 minuts una notícia i no passava absolutament res, posava música entre mi. O les cites, hi ha cites de llarga durada, sí, sí. Aquí hem vist ara el monument dels caiguts del passeig, hem vist imatges dels Jocs Olímpics, hem vist el Xavi Coral. Cal dir que la feina l'he fet conjuntament amb la Vanessa Villagrassa, que s'ha encarregat del tema de l'edició, i entre els dos hem anat treballant aquest programa que jo diria, i no sé, queda com molt així, però jo diria que és el més difícil que he fet i el més difícil que faré al llarg de la meva vida. Això no es pot dir mai, els reptes... Jo crec que sí, perquè torno a l'inici, m'ha tocat batallar amb diferents formats de vídeo, fins i tot he rescatat cintes que es trencaven, perquè les cintes beta, clar, són, com ho expliquem això, són com una mena de caixes caset, per entendre'ns, no? Bastant grans, i les cintes, diguéssim, clar, fa molt temps que no tenen ús i estan allò defectuosos. Com la Verano Azul, no? Es trenquen, es peten, sí, sí. Com Verano Azul. Com el Verano Azul, no? Que sempre es gasta. Exacte. Ara mencionaves la Vanessa Villagrassa, que és l'altra part de l'equip una mica del programa, que també, de fet, ens ha ajudat a seleccionar alguns dels vídeos que estem veient. T'ha anat bé, no? Estar amb ella, en el sentit de... Perquè és una feina que sol, m'imagino que deus bloquejar molt. No, sens dubte. Sí, sí, jo... A més, ella també va ser la que va crear, diguéssim, el logo de la careta. Ha sigut un treball fantàstic amb ella i que espero que en sortim més a la llarga. No sé si tens més o menys calculat o tens al cap amb quanta gent has parlat, perquè, evidentment, durant el llarg d'aquests 30 programes vas parlar amb gent que ha treballat, o que encara treballa, o sobretot gent que ha treballat més aviat en la primera època. Amb quanta gent has pogut parlar? Mira, això ha sigut una de les coses més maques d'aquest programa, perquè he contactat amb gent que havia estat aquí a la tele i que potser feia anys que no en sabien res de la tele, no? Pel que sigui, per la seva feina, o perquè s'han anat a viure en un altre lloc, o que sigui. I han rebut aquesta trucada amb il·lusió. I al veure que la tele encara se'n recordava d'ells. I han sigut unes 60 persones a procs, i no comptem les que no han pogut ser-hi, eh? Però sí, sí. T'ha sorprès algú que no sabies que havia treballat aquí? Hi ha molts que sí que sabem que han estat aquí, però t'ha sobtat algú que hagi... Ostres, no sabia que aquesta persona havia estat treballant aquí. Doncs sí, una periodista de TV3, la Lídia Heredia. Ah, sí? Va començar aquí? Va començar aquí, sí, sí, sí. Va fer un programa, vam fer, crec que 3 o 4 programes durant el Nadal, que es deia Tot Terrassa, ara no recordo el títol, i que ho presentava amb un altre noi, i sí, sí, ens va cridar l'atenció de què fos ella. L'Helena Miquel també havia estat, en aquest cas sí que ho sabia, però l'Helena Miquel, que ara mateix està fent tasques d'actriu, però que fins fa poc estava amb els De la Fe i les Flores Azules, doncs també havia estat aquí a la tele. De fet, ha passat molta gent, que ara estan allò a dalt de tot. Han vist també cortinetes de publicitat amb TVT. Escolta, no sé quan fa que es diu Canal Terrassa? Això ho tens el... Ostres. Feia 15 anys, ben bons. Que es diu Canal Terrassa a partir de l'any 2000. L'any 2000. Això m'has fet pregunta trivial, eh? Estem parlant de fa 16 anys. Sí, perquè el 99... Mira, del 99 al 2000, les emissions d'aquí de la nostra tele s'emetien amb els dos logos, de TVT i Canal Terrassa. I a partir del 2000 es va eliminar el TVT i es va quedar el Canal Terrassa. És a dir, que dels 30 anys portem ja més temps amb Canal Terrassa que amb TVT. També, sí. Però això t'ho saps perfectament, perquè vas a gravar fora per reportatges que mig Terrassa encara ens identifica com a TVT. Hi ha alguna manera de treure'ns aquest nom i que la gent sàpiga que ens diem Canal Terrassa? És veritat, això tens raó, perquè fins i tot en el final del programa hi ha una sèrie d'enquestes de la gent del carrer actuals que la gent ens felicita pels 30 anys, no? I aleshores, quan anàvem a fer les enquestes, els deies, és per Canal Terrassa? I deia, ah, la tele 3, la tele... I es fan un embolic, no? O la tele Terrassa, o Terrassa Televisió. Però normalment som tele Terrassa. Jo des d'aquí ja proposo que ens podríem dir tele Terrassa i tornar-ho a canviar. Però Canal Terrassa sembla que costa molt. Oriol, hores i hores d'emissió, un gruix important, no sé si... M'imagino que el paquet més gran d'hores d'emissió, a banda d'informatius, és Festes Majors. De fet, són 30 anys, s'han fet totes les Festes Majors, des de la primera que va pregonar el... No va pregonar, no, va ser cap gros l'Antoni Verdaguer. Va ser cap gros l'Antoni Verdaguer, sí. Que de fet ho recordes. Va fer el pregó la Rosa Murata,
i de fer la narració en off, perquè no sortia... Sí que sortia en algun moment concret de l'especial, d'aquesta, et refereixes a la primera festa major de la tele, eh? Sortia Lluís Barón, que era la veu, diguéssim, de comentarista, com fas tu cada any. La pregonera era la Rosa Murata i el Verdaguer al capgròs. I d'aquests allò hem seleccionat dos moments importants, una mica històrics, que és aquí quan en Xavier Closa entrevista una bastonera i aquí veiem a la dreta que cau un gegant. Cau un gegant. Atenció, que acaba de caure un gegant. Acaba de caure un gegant sobre un crio. Acaba de caure un gegant sobre un crio. És ben bé una transmissió en directe. Amb tots els respectes, sembla que assenyali un penal. Sembla... Sí. Ell va insistint que no ha passat res després. Aquí el veiem, el Xavier Closa. El senyor Martí. És una sortida d'ofici, justament és la primera de l'any 87, i veu que ara el Robesa, el gegant Robesa, al dalt d'una nena, sobre una nena, que per sort no va passar res. Però aquí hi ha moltes coses, eh? I ara aquí tenim, un moment, Oriol, el segon incident, que és una baixada del drac, no sé si és del mateix any o d'un altre, i aquí ara veurem el que passa. És un altre. Podeu veure uns minuts després... Una bengala, un patat, el que sigui. Una espurna va parar aquí aquests matolls i hi ha una mena de petit incendi. És curiós que aquestes dues imatges són del drac i del... Aquestes són cercades, veus? Això és el que et comentava abans, de buscar imatges. I aquí veiem cotxes, també, un 131 per allà, un Lada, un Visa... Exacte, o sigui, la gràcia d'això és això que estàs fent tu, no? Aquest exercici de veure els cotxes... En Toni Massaguer, evidentment que corregeix a la Montse Camps. Sí, perquè diu dels diables a Terrassa, diu la Montse. Sí, sí. Bé, són... És aquest exercici el que feies, eh? O sigui, de mirar els cotxes... de buscar les imatges. I torno a lo d'abans, a les imatges aquelles de la plaça Vila que sortia el gegant. Fixa't que el ball de plaça es feia al damunt d'una tarima. O sigui, com ha evolucionat tot plegat, eh? Que ara es fa al mig de la plaça Vila. O sigui, ha canviat tot bastant, eh? Deies abans que hi ha hagut moments d'una mica que t'has atabalat o que dius que costa d'entomar-ho. Però també aquesta part... Perquè no acabes de trobar les imatges... Perquè tens tantes coses, però també d'haver-hi els moments bons quan dius, mira què he trobat. No, tots són bons, eh? De fet, soc testimoni que està de redacció treballant i sentir l'Oriol cridant, dient, mira què he trobat, veniu cap aquí, i ensenyant-nos algun document d'aquests històrics. Em costa guardar els secrets, i aleshores, coses que em fan molta il·lusió, m'agrada compartir-les, i quan trobava alguna cosa... Doncs, ostres, de seguida us avisava perquè és que em feia gràcia compartir-ho. No sé si vols que te comenti alguna o no. Sí, home, sí. Sí? Doncs mira, una que em va fer molta il·lusió, a més, em va fer gràcia. Veient unes enquestes precisament del carrer, sortien unes nenes i allò típic que vas entrevistant un nen, un altre nen, un nen... I una de les nenes dic, ostres, és ella. És ella, em recorda... Algú. Algú de la casa, a més. Aviso aquest algú, que era la Carme Contreras, i ella mateixa no es va reconèixer les imatges. O sigui, la va reconèixer abans jo que ella. Sí. I sí, evidentment, tenim la Carme Contreras de petita. Molt bé. Com d'altres, eh? Han sortit terrassencs també que més o menys coneixes i això, que sortiran en els programes que surten de petits. Sí, de jovenets, vaja. Algun tipus de document que hagis trobat a faltar? Hòstia, em sap greu no haver trobat... tal tipus d'imatge. Sí. I això és gràcies als convidats que han vingut, que ens han dit, escolta, una vegada va passar que no sé què, que va caure un decorat, o també n'hi havia algun altre... Ah, sí, un atac de riure del Salvador Cot amb el Pedro Millán, que a més hi havia el regidor d'aleshores present a plató i els va agafar un atac de riure en directe amb un informatiu. I això diu, ja ha de ser un asimptomàtic, i no ho hem trobat. Coses d'aquestes concretes, no? Però, per exemple, estic molt content de trobar un anunci que és, de moment, l'únic anunci que he trobat, no ho he trobat en cap altra cinta, un anunci del Mesón Los Arcos, que jo pensava que no tindria tant rebombori, i al penjar-ho a les xarxes, perquè ho hem estat fent al llarg d'aquest any, d'anar penjant en les xarxes socials, aquí veiem l'anunci del Prica. Ara que dius el Mesón, ara el veuràs, aquí tenim el del Prica. Aquest es va comentar, sí. Sí. Aquest el recordem tots, i ara ve del Mesón, que també l'hem agafat. I aquest, exacte, aquest anunci del Mesón. A part de l'anunci, això portarà records a molta gent, moltíssima gent. Clar, és el que va passar, ho vam penjant al Facebook, que és el que anàvem fent cada setmana, anar penjant un vídeo, i va tenir molt ressò, tant que es va crear un grup a Facebook demanant a tota la gent que havia anat al Mesón de fer una trobada on era l'antic Mesón, i es va fer aquesta trobada.
sí, sí. I el tercer, que no és un anunci, va ser un reportatge, que és d'un altre... Hem agafat tres comerços que ja en principi no existeixen, sí. No? Sí, que és el Ducilàndia, el Mare Sant Pere, botiga de llaminadures. I era com una mena de reportatge que es va entrevistar en gent, aquí hem agafat només unes imatges, d'aquella botiga que tots havíem anat. El senyor del Ducilàndia viu a Matadepera. Sí, sí, sí. Sí. Mira, aquí el tenim. Que està igual, per cert. Però sí, sí, aquí precisament explica doncs el que feien la majoria de nens, que era entrar al Ducilàndia, que es podia entrar, no? Podies sí, sí, anar fer a fer la volta aquell, i fer-lo i marejar-lo. Marejar-lo, i inclús hi havia gent que agafava sí. xutxeries. Fins que arran d'això ell va tancar, i ho explica en el vídeo, sí, sí. Escolta, deies, comentaves això de les xarxes socials de repercussió. Finlàndia era una botiga de xutxes, per si hi ha algú que no ubica això. Aquesta repercussió que has dit que hi ha hagut a les xarxes, i que és veritat que s'ha anat penjant vídeos, que la gent ha pogut compartir, comentar, etc. Clar, a partir d'ara, això s'emetrà, s'aniran emetrent els programes. Sí, sí. Hi haurà un seguiment paral·lel d'aquests programes, que la gent pugui una mica debatre, parlar... O ja anirà sol, això m'imagino, no? Bueno, suposo que es refereixes a afegir comentaris a Facebook. Exacte. I això... Clar, hi ha les vies aquestes que ja serveixen per això. Vull dir, de fet, ja hem tingut molts comentaris que a l'hora de compartir un post, que com tu molt bé ja saps, que arribes a molta més gent, i que la gent se sorprèn de veure les imatges en moviment, com dèiem a l'inici, no? Com també... Bé, el que tinc més ressò de vídeo és el del soterrament de la Renfe. O sigui, això ha sigut bestial. Què tenim? I la... Caram, teniu tot, això ho diu tothom, oi? No, el que agrada molt és el pas a nivell, que hem vist a l'inici, sí. Em sembla, del vídeo. Sí, sí. Ha cridat molt l'atenció i la gent en té molt record d'aquest pas a nivell. Bueno, dels minuts que s'esperava. És curiós, sí, sí. Tenim el soterrament de la Renfe, que és un moment històric de la ciutat, que ha canviat la ciutat radicalment, i l'altre aspecte que ha canviat radicalment és els Jocs Olímpics, i aquí veiem aquesta inflada del Covid. Del Covid, eh? Sí, sí. I fins i tot veurem l'aleshores regidor d'Esports, que com saps era el Josep Casajoan, que també el veiem per aquí. I això no t'ho perdis, que era un acte de festa major, eh? O sigui, això és una peça, o sigui, la peça d'on vam treure això d'aquesta inflada del Covid era tota la inflada tal qual, o sigui, que és llarguíssima. Sí, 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 durava minuts. Exacte, sí, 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 llarguíssima, eh? Sí, sí, això era un acte de festa major. I ningú es queixava, no? Ningú es queixava, tots allà al voltant mirant el Covid, com s'inflava. Doncs deia que arran d'això la ciutat ha canviat amb aquests dos aspectes, la festa, el soterrament de la Renfe i els Jocs Olímpics. També veurem personatges il·lustres, noms que... Bueno, molta gent que ens ha deixat. Ens sonen pels carrers, no? De dir, ostres, o de centres cívics, doncs els tenim presents, o sigui, els tenim presents en imatge, no? Pere Candela, qui més? És que els tinc apuntats per aquí. Agustí Bartra, també l'Anna Murià. Anna Murià, sí, sí. L'Anna Murià tots coneixem que hi ha edificis amb el seu nom, però sí, sí. La gent jove no sap qui és l'Anna Murià. Exacte. Mestre Parera. També hi ha el Josep Boix. Sí, sí, hi ha un munt de personatges. Veurem també la guapa Chacombo. Ara ho estic barrejant tot, però la Lourdes dels Amics de les Arts. Perquè són noms que potser et sonen, que potser els has sentit a dir d'algú, i aquí els hi posarem cara i imatge. Fins i tot hi ha un altre, ara que has dit la Lourdes, que és un cap gros, hi ha un altre cap gros, que és el Cantinflas, que també el veurem ara, que el veiem justament en un acte molt popular de la Festa Major, que per sort s'ha anul·lat. Cantinflas era un personatge... Que és aquest aperitiu, aquest vermut que es feia, que durava dos minuts, perquè s'omplien els bolsos, i aquí, no sé si el veurem ara per aquí... Cantinflas era un personatge carismàtic de Terrassa, i ara ho veurem, sí, evidentment. Em sembla que surt per aquí en algun lloc. No sé si ho podem sentir, però aquí ell començarà a cantar d'aquí no res. Era un acte que es feia aleshores per Festa Major, crec que el dissabte, i es feia això, un aperitiu que oferia l'Ajuntament a tots els terrassencs. Terrassenques ja es comença a sentir, eh? Mira-ho. Donant a tothom la beguda que vol. Sí, sí, podia menjar i cantar, eh? I aquí algun ciutadà... La veu un os d'en Dalmau, sí, sí. I ell feia això... perquè hi anés la càmera. Sí, cridava l'atenció. Sí, sí, ja era tradició a cada aperitiu trobar-te el Cantinflas allà. Oriol, hem d'anar acabant. Situem-nos una mica. Programa 30 anys a prop teu. Sí. Cada dimarts. Dimarts a les 9. Sí. També estarem presents a les xarxes. Intentarem també alimentar-ho d'imatges com fins ara, imatges insòlites, inèdites o com vulguis esmentar-ho. I ja està. És un programa, bàsicament, m'imagino que el gruix tiren bastant més enrere que actualment, no? És a dir, intentem... Comença des de l'inici,
de la tele, el 80, l'inici d'emissions 86, no, inici d'emissions és 87, però tirem una mica més enrere el 86, que és quan es va constituir, i fins acabarà amb els nostres dies. Sí, sí, es veuran imatges actuals. O sigui, passem dels 4 terços al 16:9 d'imatge. T'ha agradat això, eh? M'ho ha quedat molt bé. Escolta, Oriol, després d'això, què tens? Doncs m'agradaria saber-ho. M'agradaria saber-ho. No, anem traient el cap per programes de la xarxa, i no ho sé encara, no ho sé. Els teniu tots ja, està tot preparat per remetre o encara esteu...? Pràcticament sí. O sigui, t'he de dir que estem a la recta final, però sí, pràcticament ja ho tenim enllestit. Ha quedat molt material, de dir, no l'hem pogut aprofitar, ens hagués agradat aprofitar això o...? No, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. O sigui, el que sí, clar, hem hagut de fragmentar-ho molt, condensar-ho molt, però no, hem aprofitat bastant el material. Jo crec que la gent quedarà satisfeta del que s'ha aconseguit, que en definitiu ho hem fet entre tots. Oriol Carreras, company... Ja està? Sí, ja està. Ja s'ha acabat? Veus que sents la música, ens fan fora. Sí. Company d'aquesta casa, moltes gràcies per ser aquí avui i també per aquesta gran feina, aquesta gran tasca de recopilar tota aquesta informació, a tu també i a la Vanessa Villagrassa i a tot l'equip del programa, per regalar-nos a nosaltres, a tota la ciutat, aquest document històric de la tele i de la ciutat. Si aquest programa serveix perquè la gent valori la feina que fem els que estem davant i els que estem darrere, ens podem donar per satisfets. Queda dit. Gràcies, Oriol. Fins la propera. A vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí, a Canal Terrassa, al Quarto de Reixa. Adéu-siau, que tingueu bona setmana.